és una de les moltes coses que podreu aprendre a l'Escolania. Durant la setmana fem tot el dia a dia junts. I el divendres a les 5:30 ja podem anar a casa i no tornem fins al diumenge. A part de cantar a la Basílica, també alguns cops ens conviden a cantar concerts arreu de Catalunya. També hi ha les gires, que fem arribar els nostres cants a d'altres països. Al tercer pis tenim la sala d'assaig, que és on assagem abans de sortir a cantar a la Basílica, i tenim aules individuals per practicar instrument. Jo toco el piano i el violoncel. I també tots aprenem el piano. Al primer pis tenim la biblioteca, el laboratori, la sala de tecnologia i la sala de plàstica. Al segon pis tenim les classes, bàsicament on fem totes les matèries bàsiques, i també tenim un poliesportiu per fer educació física i també si a l'hora de recreació volem anar a jugar i això, també podem anar allà. Educació física, de vegades anem d'excursió. Anem per tot Montserrat, descobrint coses. El quart pis és el pis de residència. Allà tenim els dormitoris, la sala d'estar, el menjadoret, que és on esmorzem i berenem, i també tenim la sala de jocs. El moment de la recreació és un moment on podem jugar, també podem trucar a les famílies i llegir. Els educadors i els voluntaris ens ajuden molt si tenim un problema o si ens passa alguna cosa. Tenim-ho a venir a estudiar a l'Escolania. Si us ha agradat el que heu vist, demaneu-nos més informació.